A Sexy el que fem és treballar amb les emocions. Nosaltres estem enfocats a entendre les emocions de les persones. Ho fem de punt de vista que sigui poc invasiu, que sigui fàcil d'utilitzar. És a dir, utilitzem wearable technologies, mira, com el rellotge que porto jo ara mateix aquí. Això em permet traçar la meva freqüència cardíaca i altres tipus d'informació. El que fem bàsicament és captar tota aquesta informació, enviar-la als nostres servidors i els podem analitzar, identificar cada una de les emocions, com van passant al llarg del dia, què ens està passant a cada moment. Això ens permet a la llarga doncs, realment conèixer-nos una mica millor nosaltres mateixos. Ens permet, evidentment, avaluar, fer tema d'avaluació de màrqueting, de continguts, però també ens permet, això, conèixer-nos, gestionar l'estrès, gestionar cada una de les situacions que se'ns plantegen el dia a dia. Ara mateix, per exemple, estem treballant en una escola, en una universitat, per gestionar temes de dèficit d'atenció. Podem doncs, ajudar bastant a millorar tot el que són tractaments de dèficit d'atenció, d'ansietat, d'estrès. És conèixer-te tu mateix una mica més i a partir d'aquí començar a treballar. La nostra idea és treballar amb dispositius que arribaran a tothom, a les cases de tothom, ben aviat, en un any o dos anys. Tots tindrem a casa dispositius que ens permeten captar les nostres reaccions emocionals i en el moment en què tinguem això ja podrem començar a treballar amb el nostre dia a dia. És a dir, saber com estem reaccionant cada dia, com estem gestionant l'estrès que ens provoca la feina, identificar si estem baixant la productivitat degut a l'estrès o estem massa dispersos. Conèixer-nos una mica més a nosaltres ens permetrà doncs, anar millorant cada dia. I per això el nostre enfoc inicial és treballar amb psicòlegs i pedagogs. Per tant, comencem treballant amb ells, treballem, millorem el nostre sistema i això ens permet el dia de demà doncs, portar tota aquesta tecnologia a les cases de les persones. Nosaltres portem els últims mesos treballant amb aquesta tecnologia. Treballem amb una plataforma interna i el nostre repte ara de cara al 2015 és acabar aquesta plataforma per poder-la obrir al públic, que tothom pugui accedir-hi, que tothom pugui, descarregant-se res, una petita aplicació des de l'ordinador de casa, accedir a la plataforma, poder enviar tota la informació dels seus dispositius, cadascú té el seu pulsòmetre del gimnàs, el seu smartwatch que s'ha comprat. La idea nostra és crear tecnologia que s'acabi adaptant a les persones. Per tant, si avui estic de bon humor, que la tecnologia em tracti de bon humor. Si avui estic una mica estressat més del compte, que ho tingui en compte a l'hora de demanar-me coses o a l'hora d'oferir-me possibilitats.